Nosaltres no només anem a explicar les coses més bàsiques o senzilles de manteniment, sinó que fem un pas més endavant i proposem i expliquem cap a on ha d'anar aquesta planificació de l'espai públic en tant com espai verd, espai per passejar, agradable, ombrívol, sostenible, etc. El que farem és una aposta decidida des d'Esquerra, una aposta perquè transformar la ciutat en una ciutat més verda, amb millor verd, de més qualitat. Bàsicament, això aporta beneficis per a les persones, amb una millor qualitat de vida. Totes aquestes places, parcs, també zones amb arbrat, vials, com per exemple la illa de Vianants, les hem de connectar, hem de seguir uns criteris. Hi ha moltes estratègies, sistemes, materials, maneres de fer perquè el manteniment d'un jardí sigui més sostenible. La primera és una bona tria de l'arbrat, una bona tria de les espècies vegetals. La segona és fer tot un seguit d'estratègies en el manteniment, com recuperar, per exemple, els mulchings de les gespes, tal com les tallem, les aportem al terreny. És una forma de nutrir el terreny. L'aigua és un bé preuat, doncs hem de vigilar què estem regant, hem de canviar la mentalitat de les persones, hem de variar el disseny i canviar aquell disseny d'un estil més continental cap a un de més mediterrani. I no només ens quedarem en el centre de la ciutat i en aquelles places que ja existeixen i que segurament hem de remodelar o hem de posar al dia, sinó que hem de fer una comunicació, intercomunicar places i parcs periurbans. Això ens facilitarà que les persones puguin disfrutar d'aquests espais públics, puguin passejar, puguin fer esport. Bàsicament són zones de lleure, amb la qual hem de donar-li funcions, diverses funcions, perquè aprofitarem tot aquest espai públic.